La fàbrica es prepara per a la primera edició del Joc del Calamar, una competició basada en la popular sèrie de Netflix. La proposta va sortir escollida als pressupostos participatius de joventut de l'any passat. L'esdeveniment es farà aquest diumenge i durarà tot el dia. La base del joc seran una sèrie de jocs tradicionals d'arrel catalana, adaptats per a l'ocasió. Els concursants hauran de superar 6 proves eliminatòries. Els jocs, alguns seran iguals o poc modificats dels que vam veure a la sèrie. Agafem també els més característics, per tant, els més característics potser que surtin. I intentem agafar l'essència del joc del calamar, no tant el mateix joc, sinó si aquest joc ha provocat a l'espectador, no? Ostres, ara és una putada perquè s'enfronten entre ells, o ara s'enfronten en equips, o aquest joc, ostres, guanyen els primers i no els que juguen els últims no els primers. Doncs intentem agafar aquesta essència, no tant el mateix joc. La inscripció està limitada a 250 persones i la setmana passada ja van arribar les primeres al punt jove a l'ataca. El guanyador s'emportarà 400 euros. Els jugadors que vagin quedant eliminats podran seguir competint i també optaran a un altre premi. Els organitzadors són els mateixos que van impulsar les 3 Santaka Zombies entre el 2016 i el 2019. A diferència de la Survival Zombie que muntàvem altres anys, el joc del calamar crec que té molt plus d'organització i de preparació de moltíssimes coses. Que ja muntàvem moltes coses a la Survival Zombie, però el calamar estem muntant molta ambientació que va des de coses que determinen participant com fotos perquè surtin allà quan estan vius i quan no estan morts, música, àudios que fem, les disfresses, les decoracions, hi ha moltíssima cosa a preparar. El joc del calamar es farà a diverses zones de la fàbrica. Els participants podran seguir la competició en directe a través d'un sistema de vídeo.